Bon dia, Wobbers! Benvinguts a un nou vídeo. Avui us ensenyarem com connectar-vos a una xarxa que sigui ràpida i segura, aquí, a la UAB. Sí, i és que us estem parlant del famosíssim Eduroam. Vinga, va, dintre intro. Cansat de les xarxes que van més lentes que un professor corregint exàmens? Doncs no et preocupis, avui us presentem l'Eduroam, una xarxa que us farà sentir com un autèntic professional. O almenys et permetrà que et funcioni el Google. Avui us donarem els motius pels quals connectar-vos a aquesta xarxa. L'Eduroam és una xarxa que et permetrà connectar-te gairebé a qualsevol universitat i institució d'arreu del món. Sí, quasi tan global com aquestes cafeteries hipsters i modernes d'ara. Però sense els preus astronòmics. Aquesta és una xarxa que et donarà més seguretat que una crema de sol més 50 en ple estiu, ja que té un canal xifrat. Anem a veure com la podem utilitzar, no? Primer, hauràs de registrar-te a la xarxa. Tranquil, per fer això no fa falta ser enginyer de la NASA o tindre 5 doctorats. Amb descarregar-te l'app Get Eduroam ja tens suficient. Però m'he de descarregar una app per fer això? Vinga, sisplau, tens 30 apps al mòbil i només fa servir 3. WhatsApp, TikTok i Instagram. I de vegades Tinder. Però bé, això pensa que és una cosa que ho fas una vegada i ja ho tens, com rentar-te les mans abans de menjar. O bé, això és el que hauries de fer. D'acord, llavors una vegada ja la tingui, em demana que introdueixi el meu usuari, que en aquest cas és el vostre correu de la UAB, el vostre niu, @uab.cat, i la contrasenya que tinguis associada a aquest. Un petit consell. Com a contrasenya, no poseu 1, 2, 3, 4 o, pitjor encara, contrasenya. Que et creus còmic, no ets graciós. A més, tampoc et queda una altra opció, és una cosa que hauràs de fer sí o sí, ja que la xarxa oberta, UAB, desapareixerà, així que ja saps, no siguis gandul, que només et portarà un moment. I recorda, canvia la contrasenya de vegades. Això sí, si canvies la contrasenya, també canvia-la a l'Eduroam, perquè si no, no et funcionarà. La veritat és que és superfàcil. Sí, i si no t'ha quedat del tot clar, Waber, no et preocupis, perquè en la descripció et deixarem les guies per a cada sistema operatiu, perquè així no et quedi cap dubte. Vinga, xau, xau.